vas entrant al cul. Anem a fer-nos grans. Fem el pla motor. Passem l'escala de braquiació. Passem bits. Quin nombre va abans del 4? Guillem, penso, preparo i mostro. Aprenem mentre juguem. Ens encanta fer matemàtiques. I ens agrada explicar com estem. I com ens sentim. Perquè no ha atropellat un ocellet. Avui em sento content perquè jugaré a futbol. També cantem i ballem. I pintem. Fem teatre. Fem projectes. Aquí aprenem tot el que ens envolta. Això sí, el que ens agrada més és jugar. Ens encanta treballar amb les tauletes. Juguem amb les bigots. I sabeu què? Que estem aprenent molt d'anglès. Very good. Please. What? Headache. Sore throat. Athena. What's your favorite color? Red. Red. Yellow. Yellow. Very good. També fem story time. I quan anem al gimnàs també parlem anglès. 100%. Ens agrada molt treballar amb els nens grans al col·le. Però sabeu el que més ens agrada d'aquesta escola? Que ens fem molt grans. T'aprenem moltes coses. Ens ho pensem superbé. Que fem bons amics. Aquí som molt feliços. Us esperem a tots. Fins demà!